Bon dia, molt bon dia. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Secretàries, directores generals, directores, directors, directores. Com deia, benvinguts a casa vostra, benvinguts a l'escola, una institució escrita al Departament de Polítiques Digitals que bàsicament té una funció essencial en l'àmbit de la formació, la selecció i els estudis en matèria de l'administració pública. Avui obrim aquesta jornada en el marc d'un nou espai temàtic que complementa el Pla de Desenvolupament Directiu que hem anomenat Ruta Directiva, on es tracten diverses qüestions. I una de les que hem volgut començar, per motius obvis, és una jornada orientada a l'administració digital i, a més, si m'ho permeten, amb un doble joc. En aquest cas, amb un nom de la jornada, que és el que és l'administració serà digital o no serà, que té, diguéssim, allò, una doble referència. D'una banda, doncs, a la referència, com no pot ser d'altra manera, doncs, al conseller del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, que ja fa un temps doncs, que aquesta expressió doncs, l'ha adaptat en aquest sentit per reflectir un moment i una oportunitat i un repte que com a societat i com a país tenim, però també em permetran que, lògicament, atenent que precisament l'Escola d'Administració Pública de Catalunya té unes arrels profundes que venen ja de la Mancomunitat, on d'alguna manera Enric Prat de la Riba va fer famosa aquesta frase en un sentit diferent, doncs crec que era més que oportú que en aquesta jornada tinguéssim aquesta doble referència, una en relació a aquesta institució i a la seva trajectòria centenària al capdavant i liderant precisament aquests aspectes de formació, de capacitació, de transmissió de valors al cap i a la fi, diguéssim, en l'àmbit de l'administració pública i, d'altra banda, en la definició i l'impuls estratègic que el Departament de Polítiques Digitals, amb el seu titular al capdavant, impulsa en aquest context. Per tant, una jornada doncs, on des de l'escola el que intentem és dirigir a directius públics, dirigir a directius del sector públic, dirigir també a comandaments, on el que en el fons intentem no és altra cosa que posar en relleu el repte que com a administració pública tenim, un repte que evidentment no està dissociat del repte que com a societat i com a país tenim. És evident que els temps actuals són temps de canvis, fins i tot m'atreveixo a dir de revolucions entesa en canvis profuns, ràpids, substantius, amplis, holístics, que ens obliguen a fer allò que als humans ens costa més, no? Que és adaptar-nos contínuament a situacions canviants. L'administració pública d'aquest país no és un reducte aliè a aquesta situació i en aquest context, sinó que estem immers en aquesta societat i, per tant, també estem immers en aquests canvis, en aquestes, diguéssim, canvis de paradigma. I, per tant, és evident que aquest canvi, aquesta revolució, també cal liderar-la des de la pròpia administració per adaptar-nos a allò que ens devem, que és a la prestació dels serveis públics per als nostres ciutadans i, per tant, els nostres ciutadans ens demanen que volen un nou context de relació, que volen un nou model de prestació d'aquests serveis, que volen un model de proximitat, un model de transparència, un model de governança, en el fons, diferent del que d'alguna manera doncs, durant tots aquest temps hem anat impulsant i desenvolupant. I això, sense cap mena de dubte, és un repte i és una gran oportunitat. Una oportunitat com a administració, una oportunitat com a país, una oportunitat com a model de governança i una oportunitat com a model de o a prestació d'un servei públic. Soc conscient que, a més, aprofito per agrair a les persones que han acceptat la nostra invitació per formar part d'aquesta sessió, començant doncs, pel senyor Sabatella, que ens farà tot seguit a aquest Parlament una introducció, així com també
doncs, a les persones que formaven part de les taules rodones que hi ha i de les xerrades que hi ha, agraint també a la directora general de Societat Digital i la directora general de Modernització i Innovació de l'Administració, doncs, la seva participació. I, per tant, no m'hi extendré perquè ells i elles, molt millor que jo, sabran explicar alguns d'aquests reptes i d'aquestes definicions. Sí que per això em permetran que faci una petita pinzellada, ni que sigui superficial, en el que entenem o en el que des del departament entenem i, per tant, també com a director de l'escola, des de l'escola en tenim plena complicitat en tot aquest context, en aquest repte que ara mateix ens hi plantegem. Aquest és un repte on la transformació d'aquesta administració pública nostra és un repte que, d'alguna manera, convertir-la en digital no vol dir simplement posar-hi més recursos tecnològics, vol dir principalment dissenyar una administració diferent a l'actual amb un canvi de paradigma, que és que la visió, diguéssim, el destinatari, el plantejament d'aquests serveis públics estigui integrada o s'integri, millor dit, el ciutadà en aquest disseny i en aquest procés. I per integrar el ciutadà en aquest disseny i en aquest procés, evidentment és necessari la tecnologia pel seu fenomen disruptiu que té i, per tant, pel seu fenomen que podríem dir que esdevé palanca de canvi també a l'hora de poder transformar aquesta administració, però no només és un repte tecnològic. De fet, crec que de tots els reptes, menys important des del punt de vista de dificultat és la tecnologia. Segurament els reptes més importants i que per tant són on hem de dedicar més esforços en aquest sentit i una atenció més específica i més especial és precisament en la contribució en els models de canvi cultural, que això correspon, diguéssim, a tots i cadascun de nosaltres. També crec que hi ha una part molt important que és en la redefinició de com fem o com es dissenyen els processos que modelen l'administració i, sobretot, com traiem valor a la informació, a les dades que l'administració té a l'hora de poder prendre decisions i poder fer una prestació de serveis als nostres ciutadans proactiva i alhora, diguéssim, personalitzada. Per tant, per tot això, la capacitació en l'àmbit digital, aquests canvis de percepció d'aquesta realitat, sobretot aquest impuls d'aquesta cultura més digital, requereixen o d'un impuls de formatiu, divulgador, a vegades també de sensibilització en aquesta matèria on l'Escola d'Administració Pública de Catalunya crec que té un rol absolutament indispensable i que, per tant, com deia, en plena complicitat en aquest repte, vol desenvolupar, vol participar, vol ajudar i contribuir en aquesta percepció d'aquests nous models de treball col·laboratiu, de cocreació, de coworking. Models, al cap i a la fi, que el que intenten no és altra cosa que és que posar en valor la intel·ligència col·lectiva que tots i totes som capaços de desenvolupar quan treballem en un model més transversal, en un model, diguéssim, potser menys aïllat i, per tant, més col·laboratiu. Jo m'agradaria concloure aquesta benvinguda simplement posant en relleu que aquest és una oportunitat, com deia al començament, i un repte que em tomem des de l'escola, doncs, amb molta il·lusió, amb un compromís ferm de poder contribuir-hi en la part que ens correspongui, com deia, amb un esperit obert, renovador, disposats a adaptar-nos també tot allò que estem convençuts que vindrà, allò que ara mateix tenim identificat i allò que no ho tenim i que segurament ho haurem d'anar aprenent i adaptant en el transcurs que anem veient com evolucionen tots aquests canvis, però sobretot amb un compromís que caracteritza aquesta institució des de fa molts i molts anys de proximitat
de contribució, de col·laboració amb tots i cadascuna de les persones que ens ajuden cada dia a poder donar resposta a moltes de les preguntes que van sorgint i que van apareixent, i sobretot amb una voluntat de reunir i de recollir aquestes inquietuds en el si d'aquesta institució per mirar entre tots i totes, donar-li voltes, fer-li una reflexió profunda i mirar de buscar solucions i mirar de buscar una mica de llum a l'hora de trobar les alternatives a les diferents, diguéssim, qüestions que van sorgint i que van apareixent. Per tant, amb aquesta voluntat, amb aquesta intenció, on des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya doncs mirem també de manera exigent i de manera responsable d'anar-nos adaptant, d'anar actualitzant les nostres línies formatives, de capacitació també a l'alta direcció, on d'alguna manera vull fer una referència específica, on tots els comandaments, tots els directius públics, tots els alts càrrecs hi tenim una responsabilitat directa, perquè ens correspon una part d'aquest lideratge, una part que és important per a l'hora de marcar una referència i que per tant és imprescindible que en primera instància i si m'ho permeteu, predicant una mica a vegades amb l'exemple, entenguem, puguem aprofundir amb la concepció del repte que molts cops tenim al davant per també ser, diguéssim, vertebradors d'aquestes transformacions que d'alguna manera l'administració cal impulsar i que d'altra banda no són altra cosa que reflex d'aquesta transformació de la pròpia societat i del propi país en què ens trobem. Per tant, sense més, presentaria la persona que ens fa la sessió ara mateix, el senyor Genís Roca. El senyor Genís Roca ens oferirà una ponència que té com a títol el rol directiu en temps digitals, el que cal entendre, cal saber i cal evitar. Per tant, bueno, simplement prenent nota, sortirem d'aquí amb una visió molt més clara i per tant doncs, més que orientada i adient precisament amb la sessió que avui hem dissenyat i hem proposat. Simplement molts de vosaltres segur que el coneixeu, per tant, simplement deixeu-me fer una petita descripció. El senyor Genís Roca doncs, és arqueòleg i empresari, president de la consultora Roca Salvatella, amb seus a Barcelona, Bogotà, Lima, Madrid i Medellín, i és director del postgrau en transformació digital de les organitzacions de la Universitat Pompeu Fabra i col·labora amb múltiples universitats i escoles de negocis, i també hem tingut l'oportunitat i per tant ho agraeixo un cop més de col·laborar en alguna altra ocasió també amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Per tant, sense més, li cediria la paraula i us agrairia a tots i totes, o us agraeixo a tots i totes la vostra assistència avui i us desitjo que sigui una sessió d'allò més profitosa que n'estic plenament convençut. Moltes gràcies.